Mireu, estic molt emocionat perquè he tingut un repte, i està bé que tinguem reptes, i a la meva edat també, dius, hòstia, a veure què puc fer que a la gent de Jaume I els agradi. I vaig fer una cosa que és, la veritat és que no sóc molt bon en història, en general, no sóc molt bon en res, en general, però vaig tenir curiositat per mirar la vida de Jaume I, que coneixeu segurament més que jo. A mi no, la història em costa, sabia els highlights, saps? València, Mallorca, però a partir d'aquí res més. I he fet un exercici, per mi interessant, que intentaré avui explicar-vos, no és una classe d'història, vull dir, si algú és molt friqui d'això ja us demano perdó, el que jo he fet és intentar esbrinar si Jaume I era emprenedor o no. Aquesta és la història. I per això, una mica les jornades, no? Amb l'Oriol vam estar pensant, es diuen Jaume I l'emprenedor, o és un leitmotiv que hi ha, no? Abans d'això, em presentaré. Us ho creieu o no, soc youtuber. No rieu gaire, està bastant bé. No, la veritat és que jo he fet moltes coses a la vida, no he vingut a parlar de mi, però us ubico perquè aquest tio qui és, no? Mireu, jo era un molt mal estudiant, sempre he sigut profe també, després us ho explicaré, però sempre ho deia i us ho dic a vosaltres que no us conec, jo era de l'últim de la classe, saps aquell que deien els profes, aquest no farà res a la vida, i he acabat sent profe d'FP, d'universitat, i faig xerrades i em paguen. I teniu esperança, I vaig fer FP, teniu esperança. S'ha de ser molt bo, us intentaré explicar avui, però s'ha de ser bo. No dic que jo ho sigui, però m'ho he hagut d'anar currant. Vull dir que esteu a temps. Era molt empanat jo a la vostra edat. Bé, dit això, aquí m'ha saltat la tipa, ho sento. Ara mateix em dedico a explicar coses. M'agrada molt parlar des de fa molts anys. I sabeu què em passava a l'escola, tornant un moment a la infància i adolescència? Jo era molt tímid, aquí on em veieu, i a l'escola em passava una cosa que és que em prohibien el principal skill que tinc de gran, que és parlar. Em feien callar a classe. I en aquell moment no ho sabia i perdia mogollon. O sigui, quan em van començar a deixar parlar, m'he embalat fins ara. Llavors, jo així a nivell professional, durant 15 anys vaig tenir productora audiovisual, o sigui, he sigut empresari, he fet una startup que es diu ara, abans no es deia així, però vaig crear una empresa, vaig patir, he tingut treballadors, vaig triomfar, me la vaig fotre, tinc experiència des de l'FP a muntar un negoci, per tant, crec que també això pot ser interessant amb sessions que em veureu després, avui i demà. I durant 10 anys he estat fent de profe, d'FP, sobretot de la branca d'audiovisuals i altres mogudes. I ara actualment estic com per lliure des de fa un any, he estat en empreses de director de comunicació i altres coses, però no ve al cas, i des de la pandèmia vaig començar a fer vídeos, perquè normalment jo com a productor estava darrere la càmera. I vaig dir, vinga, endavant, ara que sóc vell, gordo i calvo, ara és quan he de sortir davant de càmera. Perquè jo de jove era guapo com vosaltres, doncs clar, tenia un tupé i tal, però això ja veureu que no va per aquí. Llavors, vaig començar a fer vídeos sobre educació, comunicació, empresa, una mica freestyle. Bé, penseu que els faig en català i soc boomer, o sigui, és el pitjor camí que puc triar, però he arribat a 1.100 seguidors en un any, que a YouTube ja sé que és un xurro, però en català i un tio de la meva edat, perdoneu, no està mal. Llavors, no són vídeos adreçats a la vostra edat, principalment són més per docents i famílies i educadors i tal, però n'hi ha alguns que sí que van per vosaltres i ja us subscriureu després. Bé, dit això, mireu, abans ho he preguntat i ja m'ho pensava, no hi ha cap profe d'història perquè el primer que anava a fer és demanar perdó. Perquè he fet la meva versió de Jaume I. Hi ha coses que sí que són certes, hi ha coses que poder és una mica així, però m'ho he fet venir bé. Ok? Mireu, Jaume I, jo he dit que quan va néixer el 1208 era més Jaume I l'emprenyador, perquè segurament devia plorar i devia donar pel sac com tots els nens petits fan. Jo tinc fills, però ja més grans, ja no ploren per altres coses, però... I resulta que va néixer de Pere el Catòlic i Maria Montpeller
he estat intentant fer un símil com si hi hagués hagut Insta en aquella època. És una mica bogeria aquesta presentació, perdoneu-me, jo soc dispers, però bé, és el que han triat els de l'escola, també podíem haver triat un altre més sèrio, però no, és broma, però vull dir que he intentat fer un paral·lelisme perquè aneu seguint. Va tenir... Jo estic convençut, penseu que l'Insta, ho dic perquè és el que més està votat, TikTok i Twitch i tal, bueno, no us ho he dit, però soc bastant gamer, jo diria que jugo més a videojocs que qualsevol dels que esteu aquí. Això és molt poc creïble, sé que he sigut productor, he sigut profe de videojocs, i jo no miro la tele pràcticament, com molts de vosaltres, i jugo bastant. I dius, per què jugues? El Candy Crush, jugo a tot. Bueno, el Fortnite m'agòbia bastant, no soc bo, però he jugat a tot, GTA Online, el que vulgueu. M'agraden molt els AAAs, els sandbox i demés. Entenc bastant de videojocs i no és conya, tampoc us faré una demo, però m'agraden molt. Bé, doncs, en aquella època, segurament el postureig eren aquests vitralls, perquè, clar, no hi havia foto, no hi havia selfies, i una mica, perdoneu, és postureig, una mica, És a dir, jo soc rei, pillen bé, que ara et faré un vitrall. O sigui, un vitrall és molt més pro que un post d'Insta, Vitrall és... Vull dir, qui té vitrall aquí? Algú té vitrall propi? Veus? Mireu, aniré ràpid, perquè faig una prèvia d'història i aniré combinant història amb emprenedoria. Si algú es perd, que no aixequi la mà perquè segurament no ho sabré resoldre. Però el pare, el rei Pere el Catòlic, va morir, fixeu-vos que neix el 1208 i el 13 se li mor el pare a la batalla de Moret, que us he posat on està, a França, perfecte, un menys, però és que el mateix any se li mor la mare, això podeu sabíeu, Jaume està trist, és evident, i resulta que la mare es va morir, el pare el van matar en una batalla, i el rei i la mare anava a Roma perquè el pare es volia separar d'ella, i en aquella època anaven al papa i deien, escolta, perquè eren reis, no tothom anava al papa, però els reis deien, ei, vaig a parlar amb el papa, no pots separar de mi. Doncs anant a Roma, mor. O sigui, val? Bueno, aquí Jaume I podia haver dit, ei, ja està, ja ho tenim, penseu que era molt jovenet. El rei Jaume, als 6 anys, el coronen rei. 6 anys. Suposo que ho sabíeu. A mi m'ha sorprès molt, però és coronat rei als 6 anys. Resulta que Pere el Catòlic, el seu pare, era una peça. Era una peça, però bé, O sigui, tant a nivell de que anaven 40.000 dones, que també en aquella època, bueno, i ara també, és bastant habitual amb molts homes. A més, va deixar el regnat arruïnat. No entraré en detalls, però arruïnat. Per tant, Jaume I es queda orfe i arruïnat. Bé, llavors decideixen, amb 6 anys, que no pot reinar tal qual perquè no té la formació, i l'envien a Monzó, a Monzón, a formar-se amb els templers, una gent que hi havia allà que es dedicava a fer això, i llavors li ensenyen diferents tècniques, sobretot de lluita, batalla i gestió, el que sigui. Jo no hi era, no ho sé, però anava per aquí la cosa. Als 9 anys surt d'allà i als 13 el fan casar. Si no recordo malament, la majoria d'edat era als 14 anys. I clar, hi havia un problema, que és que si moria no hi havia descendència i tal, per tant havien d'accelerar les cosetes perquè tirés. No sé com s'ho va fer, però al final va tenir 11 fills, però suposo que els 13 encara no. I es va casar una mica de mal rotllo, és a dir, 13 anys, amb una de 19, bueno, és a dir, no és ell, però no se li veu molta bona cara aquí. Dit això, seria així, és que, perdoneu la meva bogeria, però jo m'he anat imaginant situacions de Jaume I, perquè, clar, aquest tio era un VIP, era celebrity, ara aquest sortiria a tots els programes.
Per tant, com s'hagués fet... Segurament hagués estat un programa d'aquests, però que amb 13 anys. Bé, dit això, recapitulem fins aquí. Vaig molt a sac, us perdoneu la història, però es queda Orfe el 5, el Corona el 6, Hereta en Regne Unit i el Cas en els 13. Estupendo. Però és que resulta que 6 anys després es separen. De fet, es separa ell, és una mica el tomate real aquest, que us estic fent, el separa ell perquè, perquè el que sigui, perquè volia altres coses, però en aquella època era bastant habitual que es casessin entre familiars. No es mirava com ara tant, De fet, això ha arribat bastant als nostres dies, Vull dir, fa 100 anys, moltes de les nostres famílies es casaven cosins amb cosins i tal, no hi havia tants problemes amb això. I Jaume I, al·legant que ella és família de consanguinitat, que es diu, o sigui, eren família d'allò, diu, ei, no pot ser. I la repudia, quin verb més lleig, la repudia. Total que, com que és rei i demostra, o és un fet que és així, se separen i ella se'n va a un monestir, a Burgos, si no recordo malament, fins que allà mor. O sigui, ja se li acaba la vida. Va de reina a estar en un monestir. Bé, molt bé. Primera part de la història explicada molt ràpid. Aquí és on comença el que a mi m'interessa avui. Fins ara, tot el que us he explicat li està venint, no ho està triant. Els pares, el no sé què, el casament, o sigui, res, la separació una mica, però no ha pogut fer res. I llavors jo vaig dir, quan ho estava estudiant, dic, fins aquí tampoc no veig que sigui molt pro. O sigui, el que ha fet és anar vivint. Val? Però, esclar, jo suposo que ella en algun moment ja havia dit, bueno, un moment, soc rei, aquí hem de fer alguna cosa. Podia haver fet això. És a dir, soc rei, estava arruïnat, però, bueno, els reis i el poder sempre acaben aconseguint pasta. D'altres bandes, vull dir que no hagués hagut de treballar massa i, mira, et fots una vida de rei i tires. I aquí hi ha el gran canvi. Aniré posant paraules que ja en sonen més de, ostres, em poso la seva pell, una infància complicada, soledat, perquè sense pares i després allà amb els temples, no ho sé, li hauria de preguntar, però no podem. Però decideix, ei, vaig a fer alguna cosa, he de sortir d'aquí i tal. Bé, saps què podem fer? Anem a conquerir alguna cosa així a propet, va dir. I se'n va anar a Penyíscola i epic fail, total. O sigui, a Penyíscola volia conquerir aquest castell i va dir, ei, quedem a Penyíscola, a molts nobles que coneixia, i no hi va anar pràcticament ningú, i van perdre. Això és la primera sortida, Podia haver dit, ei, doncs deixem-ho estar. Tampoc ara no... Si un castell més o menys, ho deixem estar i tornem a casa i a viure bé. 1225, Diu, no, saps què? Ara us explicaré això. L'any següent en farem un altre. A veure si aquesta surt bé. Fail better és un concepte de l'emprenedoria interessant. És a dir, malauradament al nostre país hi ha una molt mala cultura del fracàs. Si heu sentit potser algú dir, als Estats Units hi ha una altra cultura, en principi, que és que quan tu busques una persona perquè et porti la teva empresa o s'ajunti amb tu a un projecte, és més interessant que hagi fracassat amb 4 empreses que no amb cap. Ho torno a dir. És a dir, tu has tingut 4 empreses i no t'han anat bé? Ui, fora, això aquí. Allà diuen, si aquest ha fracassat en 4 empreses, sap que allò que ja li ha passat no li tornarà a passar. Podria passar una altra. Però en canvi la persona que no li ha passat mai res, aquí l'apreciem més, però tampoc s'ha equivocat, tampoc sabem si és bo o no. És un concepte interessant. Per tant, ell diu, ei, Penyíscola, fatal, una d'un, fatal. O sigui, no he guanyat mai cap batalla, Molt bé, doncs va, ens anem a València. Doncs fail també. Fail, però aquí, com bé sabeu, perquè segurament ho heu fet, ho heu estudiat,
aconsegueix, perquè dins de la ciutat hi ha musulmans, etc., i decideixen, ei, mira, no ens ataquis, donem una pasta, una pària, que és una cinquena part, si no recordo malament, del que anaven recaptant, etc. Ell se'n va amb la butxaca plena d'una forma continuada. I diu, doncs mira, com que tinc el regne arruïnat, doncs mira, pájaro en mano, i marxen. Però no ha conquerit València. Molt bé. Això no he entrat en detalls perquè n'hi ha molts de capítols d'aquests, i si els heu estudiat encara menys, però se li va revoltant la gent internament. És a dir, ell va fent coses, té absolutament en contra molta gent dels seus. A part d'anar a fer batalles, quan arriba a casa, llavors té merder a casa. On vaig a parar? Emprenedor, emprenedora. Mireu, jo ho defineixo així i potser algú no està d'acord. Com que he sigut empresari, alguna cosa puc dir. Emprendre no vol dir ser empresari. Això és el primer, que us diré al final. Però en el cas suposat que muntem un tipus de projecte de negoci, és un marrón. És un marrón. Ho dic perquè avui idealitzeu, oh, jo seré l'Steve Jobs, jo seré tal. Sí, jo també m'ho pensava i aquí estic. És a dir, no vol dir que us talleu les ales. Sempre endavant, a tope. Però muntar un negoci, i a mi em sorprèn, no és el vostre cas, però em sorprèn la gran quantitat de gent que estudia AD, Administració i Direcció d'Empreses. Flipo. És a dir, de veritat que voleu muntar una empresa? Que és un marrón. Que no tens horari, que apostes tota la pasta que tens. Pots perdre la família. Sí, vale. Per tant, ell té tot tipus d'adversitats, perquè fins ara, de moment, perdona, si jo us vinc un dia i us dic, ei, tinc un rei, si féssim un negoci, tinc un rei molt interessant, Jaume I, orfe, tal, és rei als 6 anys, ha fet 2 batalles i les ha perdut totes. Res, o sigui, no aposteu. Però ell sí que segueix apostant per ell. Ok? El 1228 comença a canviar l'estratègia. És a dir, me n'he anat a Penyíscola i allà no ha vingut ni el Tato, me n'he anat a València i bé, fail, però he pogut negociar i m'he endut i va aprenent i ara diu, mira, abans de sortir busco aliats i sortim ja una mica preparats. Molt bé. Penseu, ja ho sabeu, però vull dir, no podíem fer un grup de WhatsApp tots els d'allà. Vull dir, estem parlant de comunicacions més lentes, molt més lent, però ja ens entenem. El 28 diu, ei, anirem a Mallorca l'any que ve. No he aconseguit res, però l'any que ve anem a Mallorca, que és més difícil perquè és en barcos i és una illa molt més inaccessible. Què us sembla? Bé, doncs li diuen que sí. El 29 conquereix Mallorca. I al cap d'uns anys Menorca, Eivissa i Formentera. Per tant, el 35 té totes les Illes Balears. I segurament hagués fet aquest post, n'estic convençut, saps? Perquè el tio devia tenir ràbia interna. Molt bé. El 38, penseu que estem al 35, el 38 sí que conquereix València. I aquí m'interessaria parar-me un moment a València. I a més és el 9 d'octubre, que entra a València, el Dia Nacional del País Valencià, segurament ho sabeu. Tenia 21 anys. Quants en teniu vosaltres? 16, 17, 18, 19, 20, sí, 21, algun més? Esteu? O sigui, éreu una mica més joves que Jaume I quan va aliar-se a anar a Mallorca a conquerir. Jo ho dic perquè, d'acord que en aquella època vivia menys anys la gent, tot i que Jaume I en va viure 68, que era moltíssim per aquella època, poseu-vos a la pell de amb 6 anys em fan rei, amb 13 em casen, foto 2 batalles, tal, i als 21 he conquerit València. Mentalment, encara que fos una època diferent, us ho dic per una cosa. Era, aquí faig la broma del loser, però
era un loser fins que conquereix això, O sigui, tenia la vostra edat i no havia fet massa res de bo. I estem parlant d'un dels majors conqueridors, bla, bla, que això ja ho sabeu. Què el va fer canviar? Què el va impulsar? Segurament persones o el que sigui, no? Però ho dic perquè jo sento, com que treballo bastant amb gent jove i alumnes i així, em sorprèn molt el derrotisme propi. No em val. O sigui, aquest tio, quina diferència hi ha amb vosaltres? No, és que jo en tinc 20 i no em va res bé i és fatal. Un moment. Pitjor que això? No és. No, és que no m'han comprat l'iPhone. Pitjor que això no és. No, és que no em fan likes. Pitjor que això no és. Per tant, jo us vull animar molt, Abans us he dit que muntar un negoci era un marrón i ho segueixo dient i en podem parlar en un altre moment si voleu. Però això no us ha de privar en creure en vosaltres mateixos. Encara que tingueu la sensació que sou losers com Jaume I, que és la que jo tenia a la vostra edat i me n'he sortit bastant bé, diguéssim. Per tant, no perdeu aquest focus, és que jo soc gran i no he fet res. No. Alerta. Bé, va. Només un moment la batalla de València, perquè a mi em sorprèn molt l'estratègia. Va començar per dalt, va anar baixant, va anar conquerint pobles. Els pobles següents de la conquesta anterior deien mira, ens rendim, no cal que entris perquè vens aquí amb un exèrcit brutal i aquí som 4 pagesos. Va anar conquerint fins que va arribar al Puig, que era una muntanyeta que hi havia davant de l'Horta de València, que des d'allà va fer una altra vegada una cosa que era... Ell tenia un exèrcit professional amb homes armats potents que havien vingut d'arreu del territori i la gent de València bàsicament eren camperols i 4 matats que havien demanat ajuda a altres zones i havien vingut 4 barcos i quan van arribar i van veure que hi havia sideral van marxar. És a dir, no van tenir suport. I al final podia haver arrasat una ciutat i matar 6.000 persones innocents, i en va matar unes quantes, no ho negarem, però va dir, fem una cosa, arribem a un acord. Per tant, tenia un exèrcit superior i podia haver arrasat, però va intentar arribar a un acord. Tot i que aquell que era musulmà, si no va abandonar la ciutat, ja no va sortir més. Diguéssim, va proposar convertiu-vos al cristianisme i no hi haurà cap problema. Ara això ho podeu semblar una tonteria, però bé, amb una fe religiosa potent és complicat que et facin canviar la teva religió. Per tant, ok? Molt bé, va, mireu, em salto capítols històrics perquè vull anar a la part que m'interessa més, també. Quan va morir, amb 68 anys, tot el que és zona verda era el territori. Penseu que parlem de la corona d'Aragó, que havia sigut primer Aragó i va anar a Catalunya i va començar a baixar, València i les Illes. Després va haver-hi aquestes frangetes amb ratlles que van ser posteriors a ell. És a dir, d'estar en un castell amb 6 anys allà aprenent a moure l'espasa, a fer tot aquest territori, a mi m'agradaria, m'encantaria poder-li preguntar què et va fer això? Per què et vas complicar tant la vida? Què t'impulsava? Perquè penseu una cosa, el reconeixement actual va per moltes vies, però ara és molt el que publiquem. Lluïm bastant a xarxes, però llavors no n'hi havia. Per tant, s'explicaven coses, hosti, sí, Jaume I conquerit Mallorca, que bé. Però això li arribava a algú al cap de 3 anys i vull dir que no era tan immediat. Per tant, no ho feia pel seu reconeixement personal immediat. Era un tema de creença del que sigui, no? Per tant, interessant el procés que va fer. Una cosa que tampoc fem massa és documentar les coses. Tenim tendència, i jo diria la vostra generació bastant, perquè sou d'una generació que us ha tocat viure la volatilitat, és a dir, pengeu un vídeo avui o una story i demà ja no hi és. Això si ho heu parlat amb gent més gran, ja no dic els avis, però amb gent de la meva edat que no es dediqui a això, flipa. És a dir, tu penges un vídeo que demà ja no hi és. La gent gran ho trobem inútil. Per què? Perquè estem acostumats a que quan s'escrivia o es gravava una cosa quedava, si no per sempre, per molts anys.
En aquesta època, clar, aquest llibre, que són les cròniques de Jaume I, que ell va dictar, diuen, a uns escrivans, i es va just acabar quan va morir, ha anat passant al llarg dels anys i el tenim. Tots els posts que estem fent aquesta setmana no quedaran enlloc. Segurament tampoc tenim aquesta intenció. No fem les cròniques de la nostra vida, pengem més aviat tonteries en general, però no pretenem. Per tant, què estem deixant? O sigui, voleu deixar alguna cosa o voleu anar passant per la vida? Quina marca voleu tenir? Quina petjada voleu deixar? Igual és molt raro que us digui això a la vostra edat, però és clar, aquest senyor ja havia conquerit coses als 21, per tant, a què esperem? Ara no dic que sortiu amb una espasa a rebentar els veïns, però vull dir, fent el paral·lelisme, teniu algun objectiu? Ho pregunto a l'aire, Teniu algun objectiu a la vida? A part del... Molt bé, gràcies. Una, veus? Una, bueno. Teniu algun objectiu? És a dir, per demà, per la setmana que ve, per d'aquí un any o d'aquí 10? Ja sé que pensant al futur fa molta mandra a la vostra edat, quan us pregunten els pares, bueno, i tu d'aquí 10 anys què vols fer? Jo què sé, no sé què faré demà. Val, correcte. Però, és a dir, les emocions són per objectius. Si un estudia un cicle perquè no sé què i tal, perquè ell s'imagina que d'aquí 5 anys estarà aquí, tot això et mou per dins i mola bastant. Si igual que estic aquí podria estar allà, no passa res, tot té solució, però aneu-ho canviant. Si algú està fent un cicle, i que els professors no s'enfadin, però si algú està fent un cicle que no li agrada, que el deixi. Bueno, heu de negociar amb els pares, però m'entens? Vull dir que si t'agrada una altra cosa, és el moment de fer-ho. Què esperareu als 35? A decidir què feu? És massa tard, ja us ho avanço. Per tant, com generes ganes de... Perquè que teniu és ganes de festa, ja ho sé, això no cal que ho pregunti. Molt bé, jo també en tenia. Però, hosti, què voleu conquerir? En termes metafòrics. Teniu un objectiu? Voleu triomfar? Saps? Això ho heu de pensar cadascú de vosaltres i intentar traçar una línia cap aquí. Jo us reconec que encara no ho tinc clar. Vale? Per tant, tranquils. Però mai he deixat d'anar cap a alguna banda. És a dir, no vull parlar de mi, però us he dit que vaig estudiar FP de Telecos. Mai he treballat d'això, i eren 5 anys l'FP. He treballat al món audiovisual, he sigut músic, cantant, baixista, he fet més de 1.000 bolos amb escenaris. Veu que tinc una veu guai? Jo he cantat en molts llocs i he tocat. He tingut productora, he fet de profe. Ara em dedico a produir esdeveniments, a fer xerrades, a crear continguts. I a mi, ma mare em pregunta, Pau, tu què ets? Què vols ser de gran? No ho sé, no ho sé. Vaig fent feina, em vaig guanyant la vida. Quin ofici tens? No ho sé. No ho sé. Això et fa infeliç? A mi no, però l'altra gent sí. Jo tinc fills, un de 18 i un de 14, i ara ja passen, però quan els hi preguntaven al col·le, el teu pare què fa? Jo què sé, fa coses, no sé, a vegades canta, a vegades parla, a vegades... És a dir, no diuen, és metge, no. Bé, doncs, l'obertura mental que tenim avui en dia és una sort. Jo, se'm podria dir, hi ha molta gent que som així, perfils polièdrics. A mi no m'agrada una sola cosa. Me n'agraden diverses, però intensament, Vull dir, jo m'hi foto i a muerte, però m'agraden diverses coses. I això abans no estava tan acceptat, i ara sí, teniu una gran oportunitat. Quan jo entrevistava gent per contractava gent, que no és el tema d'avui, però us ho llanço, és el tema després en una sessió que faré, però sempre els hi preguntava una cosa, o la meva manera era començar per final el currículum i els hi deia, t'agrada el ping-pong? Explica'm. I flipaven. No, que jo és que tinc un cicle, tinc una carrera, un màster, i és que no m'interessa tant això. Per què jugues al ping-pong? I llavors aquí veia si s'apassionava o no.
perquè ja sabia que no s'apassionaria amb que havia fet un grau a una universitat, en general. O era molt comú. En canvi, no, és que fem campionats, jo organitzo pels nens petits. I aquí li veia brillar els ulls. I llavors jo deia, si a aquesta persona li brillen els ulls pel ping-pong i aconsegueixo que li brillin per la meva empresa, tindré un bon treballador. Si només té formació i no té cap ganes de, no m'interessa. La cosa és si vol ser cirurgià, segurament has d'estudiar més que tenir brillantor als ulls, però en el cas vostre de l'FP, que és tot passió, us recomano que feu això. Bé, tot aquest rotllo és perquè deixem registre de les coses. Quan feu projectes, quan us trobeu en grup, no escriviu res, ja no dic fer actes oficials, però no queda res. I això després ho trobem al món professional. Es fan reunions de coses que ja s'han parlat i ja s'han decidit. Perdem el temps. Llavors, escolta, l'altre dia no vam quedar que tu portaries això i allò? No vam dir això. Hòstia, estem perdent el temps. Ho vam parlar i vam dir, ens sembla bé? Sí. Apunteu, perquè el següent dia és que hi ha gent que diu que no vam dir això, i aquí perdem un temps que flipes. I al món professional no estem per perdre el temps, al món educatiu tampoc. Bé, he intentat fer, tots són intents, vaig intentar triar paraules que fessin el rosco aquest, hi ha alguna una mica patillera, però en general paraules que crec que són qualitats que una persona que emprèn té. Perquè clar, jo tot això ho estic fent, em sap greu perquè jo us presento unes diapos, però jo el meu procés mental no us el puc passar tot, perquè he estat dies, us juro, m'ha molat fer això. Vull dir, normalment les xerrades faig de coses que ja sé, però aquesta m'ha agradat molt, investigar, buscar i dir, hòstia, i això? Què? I això? Què hauria fet Jaume I, no? Una mica així. I llavors vaig començar paraules que considero que un emprenedor, no totes, però hauria de tenir. En general, us ho he dit abans, us va tot en contra. Quan vols emprendre, et va tot en contra. La família, els bancs, la societat, tot. Ningú et diu, sí, tira, molt poca gent. Per tant, si voleu emprendre, sigui un negoci, sigui un projecte, sigui una cosa que vulgueu fer al barri, ho heu de fer a costa de tot. Això tingueu molt clar. Fa mandra, és que és més complicat, però és que és així. Molt bé, si no, llegiu biografies de l'Elon Musk o de l'Steve Jobs. Si no ho heu fet, flipareu. O sigui, van començar pitjor que Jaume I, perdent moltíssima pasta, quedant amb una cuneta, i els tios van dir, torno i li foto. Si no haguessin tornat, no hi serien, d'acord? Com anem de temps? Perdoneu? Molt bé. Perfecte, ràpidament. Us ho he anat dient, però com que us vull deixar una mica també de teoria, perquè si no, ens has explicat aquí 4 milongues, però no ens dius què hem de fer i què hem d'allò. Aquí el recurs. Mireu, abans us he dit, ser emprenedor no és ser empresari, Jaume I no tenia cap SL. I això us ho dic perquè m'hi trobo molt, jo assessoro habitualment abans més cara a joves empresaris que comencen. Quedo amb ells i els hi foto unes xapes d'aquestes com us estic fent avui, però sobretot els hi faig 2 preguntes. Perquè ara passa una cosa, els nous projectes que es fan tots són molt tecnològics i tots són molt basats en aplicacions mòbils. I jo he fet aplicacions mòbils, etc. I els hi pregunto 2 coses. La teva aplicació, què aporta a la humanitat? Diuen, home, vist així, és molt bèstia. No, clar. Si no existís, passaria alguna cosa? No. Bona tarda tinguis. Clar, tio, fer per fer no. Val pasta fer una app, Quan val fer una app? Ho sabeu? Una app de veritat, no dic un videojoc ni una cosa feta amb Wix, que llavors publiques a l'app. Una app normaleta. Què costa, ho sabeu? Quant? És un bon preu, 30.000, sí. 10.000, 20.000, 30.000, 40.000. Una app normal, Fer una altra em pot costar 1 milió d'euros, però una de 1.000 euros és una web app, no és una app nativa. Molt bé. Per tant, si tu te la jugues i fas 20.000, 30.000 euros amb una aplicació, home, que serveixi, no? Ara no, però fa uns anys hi havia més de 1.000 aplicacions de llinterna a la Play Store. 1.000!
Això és una època que abans que els mòbils tinguessin llinterna incorporada, també és veritat. Ara la tenen ja, però abans no teníem aquest botonet, no existia, i la gent feia una aplicació que feia llinterna. 1.000 aplicacions. És fàcil de programar, però el 999 què va pensar? Ho petaré. No ho sé, tio, n'hi ha moltes, no m'interessa. No he vingut a parlar d'aplicacions, però us dic 4 coses. Els mòbils tenim instal·lades a Espanya entre 25 i 30 aplicacions, de les quals fem servir menys de 10. I de forma diària, 5. I ja sabeu quines són, perquè tots fem servir per dir les mateixes, la vostra de Tunes i la meva algunes altres. Com fer que la meva aplicació, que és de bars de Salou, entri a formar part del top 5 del mòbil d'aquella persona? Doncs és impossible. No esborrarem ni el WhatsApp, ni el TikTok, ni el Tinder, el que foteu servir, per posar l'aplicació de bars de Salou. No ho fareu. Sent gratis, si és de pagament, oblideu-vos. Llavors, jo conec gent jove que diu ja farem una aplicació de bars de Salou que ho petarà. A veure, tio. No, dic de Salou d'on sigui, ho dic perquè no, ho sento, no passarà. Per què? Perquè la gent mira Google Maps, TripAdvisor o el que sigui. És a dir, és molt difícil competir. I a tu et sembla superbona idea, però ho sento, no anirà bé. No vull ser negatiu, és que ja ho he viscut. Dit això, la majoria de coses que necessites no les aprens a l'escola i això no va en contra de ningú. El que apreneu aquí és molt important, ja us diuen els profes, i jo ho confirmo, però hi ha moltes coses que necessiteu que no us les ensenyaran aquí. Perquè no hi ha temps, perquè no és el que toca, perquè no sé què. Ni a casa tampoc. Llavors aquí hi ha una cosa que també us hem dit molt, que és que heu d'aprendre pel vostre compte. I això us fa mandra. Doncs ho sento molt. Jo quan entrevistava gent i torno a aquest punt, tu què has fet? No, jo tinc un cicle mig de, el que sigui, d'audiovisuals, que és el meu cas. Molt bé. Doncs, superior. Molt bé. Què més? Com què més? Anglès. Què més? Hòstia, què vols dir què més? Que tinc 1.000 currículums amb tios de cicle superior d'audiovisuals en anglès. Per què t'he d'agafar a tu? I es quedaven com, oh my God. És a dir, el títol, ja ho sabeu, és superinteressant aprendre, però ja està. Un cop s'acabi, sereu com mils de gent que hi ha al carrer. No sereu més especials. La vostra especialitat és la que heu de buscar por ahí, però no d'estudis, coses, curiositats. Mireu, us poso un exemple, perquè ja anar acabant. Jo tenia alumnes de fotografia que em deien, jo saps què vull ser de gran? Dic, què? Fotògraf de National Geographic. Dic, hòstia, mola molt. Quantes vegades a l'any vas a fer fotos a la natura? Cap. No vas bé. No vas bé, fes una altra cosa, tio, perquè si tens passió, t'aixeques a les 6 de matí, vas a fer fotos als isards allà al Pirineu, ets un friqui d'això. O gent, no vull fer esports d'aventura i tal. Quantes vegades, quants caps de setmana agafes un no sé què i te'n vas a prendre pel sac a gravar uns tios fent skate a la muntanya, no sé què. Bueno, skate, no, el que sigui. No. Ojo, no venen les coses donades, us les heu de buscar. Si teniu passió, foteu-li, vale? Ok. Bé, abans us he dit, tenia una idea... És que tinc una idea molt bona, que jo també. Perdoneu, al vàter tinc idees bones. Google té 40.000 treballadors, dels quals la meitat cobren per pensar coses. I són gent potentíssima. Per què la idea que he tingut jo al vàter serà millor que l'enginyer de Google? No ho sé, potser sí. Idees tenim cervell, som molts habitants al món. Idees n'hi ha moltes. Jo, al Twitter, el vaig somiar fa 15 o 20 anys. Però no se'm va acudir fer-ho, ni tenia la pasta ni els coneixements. Perquè vaig dir, hòstia, els SMS són com molt cutes, m'hauria alguna cosa que no sé, jo i 1.000 persones més, o de 100.000. És a dir, tinc una idea, a mi em picava gent a la productora a la porta, toc, toc, hola, tinc una idea. Molt bé, passa si vols. Jo tinc una idea d'una app que ho petarà. O sigui, m'estàs dient que tu tens una idea que jo foti 40.000 euros, no? La teva idea no val 40.000 euros. Ho sento, No vol dir que les idees no valguin, però no és... El tema és, fes-ho, agafa, busca els 40.000, fes l'aplicació, ven-ho, és aquí. Jaume I no va pensar en un castell, conqueriré coses.
va sortir. Important, passar a l'acció. Aprendre sempre, els errors són aprenentatge, no fracàs, i això que has de creure molt en el projecte, els altres no ho faran. Mireu, quan testegeu projectes, segurament treballeu per projectes, no? En algunes assignatures i així. Bé, ben fet. Què passa? Les nostres idees són brutals, sempre. I aquí cometem un error. I li diem a la nostra mare, nena, estupenda, que maco això que heu fet, el pare o el germà, això és fantàstic. No. Aneu a gent que no us coneix de res. Tu compraries, tu pagaries... Mira, faig una pregunta. Teniu WhatsApp, no? Qui té WhatsApp? Tothom? Val. Pagaria €1? Qui no pagaria €1 per tenir WhatsApp? Aixequeu bé la mà amunt. Aixequeu bé la mà amunt. Val. Aquesta és la paradoxa d'avui en dia. Què val un cubata? Quan? 7. Hòstia, és barat aquí a Salou, tu ja vindré. Bueno, 7 euros. M'esteu dient que un cubata de garrafón del Finde val 7 vegades més que l'eina més guapa que teniu al mòbil i no pagaria €1? Aquest és el concepte. Per tant, si no pagaria €1 pel WhatsApp, per la de bars de Salou, ni regalada. Aquest és el mercat que estem. Per tant, jo ja veuràs, això amb anuncis. És que no vull parlar d'això perquè no em toca. Amb anuncis, no, has de tenir milions d'anuncis, de visites. Va, molt bé, i acabo. Tinc només 2 diapos, aquesta i una altra. Aquest és el procés per ser emprenedor o emprenedora. El meu, el que jo plantejo. Pensar, idear, projectar, testejar. I testejar vol dir, no el teu amic, Pau, tu compraries l'aplicació dels bars de Salou? Bueno, deixa-me-la mirar. No. El veí, no. Els de l'altre Insti, no. Això és el testeig, no és el teu amic. Que guapa, i surt aquell bar que anem sempre. Això no és sèrio, tios. Ties, o sigui, i això ho fa molta gent, L'heu provat? Sí. No l'heu provat. Aneu a la gent que no li molarà. Bé, un cop testeges, fer, observar, aprendre i tornar a començar. Jaume I, recordeu això, Sé que he fet una paràbola molt patillera, però m'ha agradat, home, si l'institut s'hagués dit d'una altra manera, doncs podria hagués buscat un altre personatge, però m'ha molat. I només recomanar-vos per acabar, i no és conya, doneu-me una oportunitat, no busco seguidors, no em guanyo la vida amb el YouTube. Tinc vídeos xulos, us poden agradar. Aquí n'hi ha alguns, com fer el currículum, l'entrevista de feina, com anar a les empreses i fer pràctiques, en fi, diferents coses que us poden interessar. Doneu-me una oportunitat, duren 3 minuts, així, no és massa. Ok? Us sembla bé? Digues? Bueno, fins aquí ho deixo perquè no tinc més temps, però merci, és la meva dissertació de Jaume I, l'emprenedor. Merci.